L'Hospital Germans Trias i Pujol es converteix en el primer centre hospitalari de l'àrea de Barcelona que posa en marxa la campanya ciutadana No marxis sense hora i tens tot el dret. La iniciativa l'ha engegat Àgora Ciutadana de Badalona, on s'inclou la plataforma Can Ruti diu prou. L'objectiu és fer més evident que les llistes d'espera a Catalunya incrementen, lluny diuen de les dades que fa pública l'administració autonòmica. La plataforma Can Ruti diu prou assegura que les dades que facilita de forma periòdica el Govern de la Generalitat sobre les llistes d'espera a Catalunya no s'adiuen a la realitat. Asseguren que quan el metge diagnostica que un pacient ha de ser intervingut, passa una llista administrativa perquè se li doni data i expliquen que aquests pacients en espera de data no estan comptabilitzats a les llistes oficials. Perquè quedi constància aquests casos, demanen ara als usuaris que no marxin sense una hora o un justificant i, si no, se'ls facilitarà un formulari per fer-ne la queixa. Davant la negativa de que se'ls faci el justificant, doncs se'ls donarà la possibilitat, a través d'uns formularis tipus, de fer una reclamació d'atenció a l'usuari perquè aquests casos que s'estan esperant, que no consten a les llistes d'espera oficials, constin de forma oficial a través d'un document. La campanya està pensada per a que els usuaris prenguin consciència de la problemàtica i facin el possible per a que en quedi constància del seu cas. Creiem que ha de sortir a la llum les mentides que ens estan dient contínuament de com funciona la sanitat pública. Nosaltres teníem una sanitat pública que donava un servei envejable a tota Europa i l'estem destrossant. El senyor Boi només fa que dir que les llistes d'espera han millorat quan és mentida. I una manera de fer-ho visible és veure que la gent marxa de l'hospital sense aquesta hora de visita, sense aquesta hora de prova, sense aquesta intervenció. Des de la gerència de l'Hospital Germans Trias i Pujol asseguren, però, que és fals que les llistes d'espera quirúrgiques es comptabilitzin des del moment en què el pacient ja disposa d'hora per a la intervenció i per això neguen l'existència de llistes prèvies.